I diumenge es disputarà a Eivissa la primera edició de l'Eivissa Sprint Triathlon. S'hi espera una participació massiva en aquesta prova que té com a gran favorita Antonio Serrat, olímpic a París 2024 i un dels millors triatletes del rànquing internacional. També hi seran la nedadora Jessica Vall, el ciclista Óscar Pereiro i l'atleta Reyes Estévez.